Hola a tothom, molt benvinguts a un nou Screencast, el 20 de Mossega la Poma. Avui parlarem de la utilitat de discos relacionada amb temes de manteniment de sistema i relacionada també amb temes de discos en format o en forma de RAID. I ho farem donant resposta a 3 dels vostres suggeriments que vareu fer en aquesta entrada. Us dono les gràcies primer a tots els que vareu participar, us convino a que en deixeu més i si us fa mandra, senzillament envieu una proposta Mossegui. Avui contestarem a 3 persones, una és el Punko, que parlés de manteniment de sistema, ho farem via Disk Utilities, que és bàsicament el que faig servir, això i alguna cosa més, però no faig servir Onyx ni aquestes coses, senzillament no ho faig servir. També parlarem a l'Ester, que es va afegir al Punko pel que fa que parlessin de manteniment de sistema, i també al Doraemon, que fa molts mesos, pobre, que ens va insistir que parlem de RAID. No soc pas expert, ho reconec, però el vaig muntar ahir per fer aquestes proves i avui en parlaré molt ràpidament. També us diré on podeu trobar més informació. Pel que fa a manteniment de sistema, jo faig servir bàsicament o aplico diguéssim una filosofia que va combinada amb l'ús que jo en faig. Us recomano que apliqueu vosaltres la vostra, perquè segur que el vostre ús no té per què ser exactament igual que el que jo tinc. Jo no tinc massa una biblioteca musical massa llarga, les fotografies tampoc són no treballo molt en fotografia, tinc moltes imatges però no és un tema de masses fotografies. En canvi, hi ha molt material intermig de producció dels screencasts, que no és un material que valgui la pena conservar, però que ocupa moltíssim i que el necessito tenir mentre es vaig creant, i el mateix pel que fa al tema d'àudios i podcast. Bé, primer de tot, un consell és que no instal·leu, a diferència del que ens acostumava a passar tots en el món del Windows, massa aplicacions, sinó que en feu un ús profund d'aquelles que decidiu fer servir, exploteu bé i coneixeu bé totes les seves possibilitats i que no aneu instal·lant i desinstal·lant, que és un rotllo i que en Mac al final això és una pèrdua de temps i et fa ser molt poc productiu. Pel que fa a la desinstal·lació, jo faig servir App Cleaner, és una aplicació gratuïta que no només esborra l'aplicació, sinó altres fitxerets que les aplicacions puguin deixar en plan cacota por ahí, i és de Free Mac Soft. Us el recomano, funciona molt bé, és un dels consells que jo aplico a l'hora d'endreçar i mantenir el sistema. L'altre és una filosofia, i és la filosofia d'on tinc les coses i on les deixo, i per això necessito, molt breument, explicar-vos quins discos hi ha i què hi ha a cada disc, i deduïu el que jo faig i vosaltres apliqueu la vostra. Jo tinc un disc dur intern de 160 gigas, el que venia amb l'iMac, del qual després de gairebé 3 anys de fer-lo servir, o 2 anys llargs i mig llargs, només tinc ocupats 90 gigas. La meva filosofia aquí és minimitzar la seva ocupació. Per tant, fora d'aquest disc dur hi ha un munt de coses. No estan aquí dintre i no estan sotmeses a la còpia de Time Machine. Per exemple, la llibreria d'iPhoto està fora. La llibreria de l'iTunes està fora. També estan a fora els discos virtuals del VirtualBox pel que fa a l'Ubuntu, pel que fa a Windows 7 i altres proves que faig d'altres sistemes. Tot això no està aquí. Intento que només hi hagi el bàsic i imprescindible necessari perquè funcioni. Hi ha un altre disc d'un tera per FireWire 400, aquest LaCie, on deixo tota la informació que no és de llarga durada i que si es perd no passa res. Per exemple, pel·lis i sèries que veig, venen del BitTorrent, es visualitzen, estan allà un temps fins que les vaig veient totes i després es van esborrant. Ocupen molt, però si es perden no passa res. També tinc aquí la majoria de producció temporal perquè fa els podcasts i els screencasts. Hi ha molts passos, en aquests passos hi ha moltes conversions de format a l'ScreenFlow, a l'iMovie, pel que fa als screencasts, etc. Tot això ocupa molt, jo ho tinc aquí i si s'esborra ja us dic que no passa res. I després, aquí sí que tinc en aquest backup RAID, en aquest volum,
tinc informació de llarga durada. És aquella, com el tinc en mirroring, és a dir, que ja són dos discos que un és la imatge de l'altre, per tant ja té una còpia de seguretat implícita. Aquí deixo informació que no tinc en el disc dur Macintosh HD a l'intern, però que m'interessa que quedi permanent al llarg del temps i tenir sobre ella una còpia de seguretat. Per exemple, no hauria d'estar aquí, però bé, és que no tinc un altre lloc on tenir-ho, la còpia de Time Machine, molts documents que inclouen vídeos sobre material docent, alguns de molt llarga ocupació, pel·lis, sèries i altres coses aquí sota aquesta carpeta de lliure que jo utilitzo i que m'interessa conservar, la llibreria d'iPhoto, també està per aquí dintre el tema de l'iTunes i totes les unitats virtuals que ocupen molts gigas amb altres sistemes operatius dins de VirtualBox. I això em porta ja a parlar-vos de la utilitat de discos. El primer que cal dir de la utilitat de discos és com aquesta es pot fer servir a l'hora de fer temes de manteniment de sistema. Aneu a primera ajuda. Aquí hi ha dues coses bàsiques que jo faig. Una és reparar permisos de disc, ho faig cada 2-3 mesos i normalment associat a una actualització de sistema del Leopard, per exemple, quan treuen una nova versió, o instal·lacions massives d'aplicacions. I l'altra és la reparació dels discos, tenint en compte una cosa, i és que qualsevol disc dur extern el podeu reparar en qualsevol moment, però si és el disc dur intern heu d'arrencar el sistema des del disc de rang de Leopard, el d'instal·lació original. Allà us apareixerà un menú, en el menú superior el desplegueu, trobareu la utilitat de discos, i si arrenqueu la utilitat de disc des d'allà, sense que el sistema Mac el que feu servir estigui muntat, doncs allà podeu reparar aquesta unitat. I finalment us parlaré de RAID. RAID bàsicament hi ha 3 tipus, hi ha molts més, però diguéssim els 3 més coneguts és RAID 0, RAID 1, que està destinat a la redundància, és a dir, a la còpia de seguretat, i fa mirroring, imatge de disc, que és el que jo utilitzaré, ara l'explicaré en més detall. Un RAID 0, que està destinat a rendiment, a millores del rendiment. El RAID 1, quan tu escrius quelcom en el disc, escriu en un i en l'altre de forma simultània, i en canvi quan parlem de rendiment escriu en un disc o un altre de forma alternativa, amb el que diguéssim hi ha menys temps d'espera a l'hora d'escriure el disc. El RAID 5, que és l'altre que jo també us volia comentar, un altre format diferent de RAID, combina el 0 i l'1. En qualsevol cas, el RAID 0 i el RAID 5, aquests que estan, diguéssim... i el RAID 5, exacte, com us deia, combina redundància i rendiment. El RAID 0 i el RAID 5 no tenen massa sentit si tu no tens un bus que realment baixi ràpid. Per tant, diguéssim, si no tens discos connectats amb FireWire 800. Jo no en tinc. Els discos del RAID estan en USB, per tant són lents i l'accés és lent. No guanyo res si els treballo amb performance, amb temes de millora de rendiment. En canvi, sí que em convé fer-ho per temes de mirroring, per temes de còpia de seguretat. Per crear un disc RAID, senzillament te'n vas a una de les unitats, entres a l'apartat RAID, afegeixes un set, és aquest cas d'aquí, i has de dir quin és el volum, el format del volum i el tipus, en aquest cas mirrored, RAID 1, i li has de posar un nom. Tingueu en compte que a partir d'ara els següents passos, quan poseu aquí els discos que han de ser d'igual capacitat, esborraríeu el contingut. Bé, jo tinc 2 discos externs per USB completament diferents, però que formen part d'aquest pack, d'aquest set de RAID. Un és aquest i un és aquest, i per tant l'únic que has de fer és arrastrar-los aquí, arrossegar-los, perdó, perquè quedin associats en aquest set. Fixeu-vos que això aquest tipus de RAID és mirrored, i al disc també se li ha de donar un tipus. Això ve explicat potser amb més detall aquí a l'ajuda, consulteu-la. No és massa bona, no està massa ben explicada, però igualment us detallen els passos i serveix. I finalment, un darrer consell, d'on jo també m'he basat per buscar informació a l'hora de crear aquest screencast, és que consulteu l'app Rats, un screencast, podcast, videopodcast, millor dit, fet per 2 pavos que són uns friquis, igual que nosaltres, Andy Walcott i Sam Carruthers, i us recomano 2 episodis, el 74, que parla en més detall que jo de la utilitat de discos, i el número 8, que explica via
com si fossin sàndwiches, o sigui, bocates, no? Què és això del RAID? I res, fins aquí aquest escrites i fins al proper. Moltes gràcies.